Bueno, nois, una altra recepta. Aquesta és de les bones. És la que m'heu demanat més tots vosaltres, que és la recepta del babà. Aquest babà, imagina't si és bo que el fem als casaments, que el fem a casa bé tots els restaurants que tenim, i us donaré la recepta bona, no us enganyaré res, imagina't, Imagina't si és bona que el Crestes, el David Muñoz, també el fa, Imagina't, ara el dona al seu restaurant, imagina't. Bueno, nosaltres fa 5 anys que el vam fer amb el Màquines i fa 5 anys que triomfa a casa nostra i per molts anys. Ara us el donaré perquè en podeu disfrutar vosaltres, va. Eudald, que jo no em sé bé la recepta. Va, mig quilo de farina, mig quilo de farina de força, ideal. Això ja no comencem perquè aquest colador ja malament. Ideal és que ho colem perquè el que hem de fer és colar les dues farines, passar-les pel colador perquè així ens agafen més força i vigilem que no hi hagi res a dins de la farina. Mig quilo de farina de força i mig quilo de farina fluixa. El colarem i hi posarem la sal i el sucre. Quina quantitat de sal i sucre, Eudald? 120 de sucre, 24 de sal. 120 de sucre, 24 de sal. Això ho vaig tamisant i ho barrejarem aquí dins tot plegat i engeguem. Bé, acabem de passar tota la farina, aquestes farines són farines netes, però així ens agafen força, d'acord? Important, la sal i el sucre, d'acord? I ara anirem tirant els ous en mica en mica. Aquí tenim la mantega pomada, que ens anirà més bé, perquè això amb una màquina va més bé. Això ho fem amb un ganxo, amb un Kimwood, amb el ganxo que va sol, això. Però ho farem a mà, no sé, no ho he fet mai a mà, però perquè tothom ho pugueu fer, perquè dieu que el que no tingui màquina no li surti, ho farem a mà, a veure si ens surt, que jo crec que ens ha de sortir exactament igual de bé, d'acord? O sigui, trencarem els ous. Eudald, quants ous? 10. 10 ous. 10 ous de gallines felices, si pot ser, d'acord? Sempre, torno a repetir, sempre trenquem els ous a part d'on els anem a batre. Això és molt important, molt important. Perquè tota la closca sempre hi ha la salmonel·la i així ens evitem porqueries. Això de desclarar i tot això amb el mateix puesto, res. Ens rentem bé les mans i engeguem. Ara els batrem. Quan ho fem amb la màquina no cal batre, no cal fer ni batre ni res, però aquí, quan ho hem de fer mà, els ous eren a la nevera perquè no ens escalfi la massa. Sempre que fem una massa de brioix o una massa de pa no se'ns pot passar d'uns 30 graus de temperatura. Per això a l'estiu, els forners hasta hi arriben a tirar gel a dins de l'aigua del pa. Mireu. I ara començarem, no? Anem remenant, tirem una mica d'ou. Tu, Morena, ens podràs anar afegint d'ou, va. Sí? Anirem remenant, tal qual, anirem remenant, que ens vagi agafant la massa, sense córrer, no ho farem pas corrent perquè no ens atabalem, però això ens costarà, us dic que ens costarà, podem tirar tot l'ou. Anirem fent. Ara m'ha agafat tots els ous, veieu? Mira. Aquí no cal anar al gimnàs, Mira. Ara hi començarem a tirar la mantega empomada. Morena, me la vas tirant, sisplau? No cal que pengis de moment, a veure com va això. Tira una cullerada. Ves tirant. Sí? Tira, una mica més. Una mica més. Som una màquina. Mira, ens ha quedat. Mira que bé.
Ja em sembla que ha quedat com una màquina, Si teniu un Kimwood millor, Va, trenca el llevat i per últim hi tirem el llevat. Sí, Sí, més trencat, Morena, així no. Més trencat, el que fa aquell, sisplau. Bueno, tampoc no et passis, va. Relájate. Ostres, el que s'ha d'aguantar, Déu, s'ha d'aguantar. S'ha d'aguantar. Vale, va, tot, que collons, va. Foli. Va, tot. Ara el llevat, quan hem posat de llevat, Eudal? 50. 50 de llevat. Si pot ser no ho tirem a terra, vale, Morena? Aquí dins. Quina creu. Sort que hem agafat un bol gran, Si no, jo tot llegint i hem agafat el llevat per aquí i d'allà. Quina creu. No anem pas bé, No anem pas bé. Hosti, sembles aquest que surts per la tele TV3 amb tants braçalets, me cago en Déu. Això no està bé, Jo no sóc la cuinera. Escolta'm, el Marc, això dels braçalets no m'agrada, les mans netes sense braçalets, nosaltres hem de donar exemple, Jo anar fent amics, jo t'estimo molt, Marc, però els braçalets per fer maco, no per treballar. Va, tira tot això. Va, ficar-li cap dins, va. Som-hi. Llevat, va, ja està. I ara, com 3-4 minuts més, i ho tindrem, jo em sembla, valent? Hem de fer la màquina, 3 o 4 minuts més fent la màquina, ja està. Mireu. Veus? Mireu. L'important és que no se'ns hagi escalfat massa la massa, valent? Si ho haguéssim fet amb una màquina no haguéssim patit gens, veus això? Aquesta massa ja la tenim... Està bé, valent? Ara el que farem és que ara ho netejo, ho veieu, i ho posarem un bol, i això hem de deixar reposar la massa com a mínim 12 hores, com a mínim. Nosaltres li deixarem 24 si tenim nassos, valent? Esperar demà al matí i demà al matí l'acabarem. Mireu, veus, la massa ja la tinc, i ara què farem? Tirem una mica de farina aquí dins, d'aquest bol, una mica de farina aquí aquest bol. Vale. Si tingués una pasta, una sabater més mal calçat, vale? Aquí hauria de tenir una llengueta d'aquestes bones. Posem això aquí dins, aprofitant-la tota, la massa, que no estem per desaprofitar amb el que ens ha costat. Aquesta la trobarem, quan compraré una Kimbo, la trobaré més barata ara, Ara aquí posem, ara en deixarem aquesta massa aquí, una miqueta de farina, la taparem, l'enfilmarem i la deixarem mínim 12 hores a la nevera. Mireu, això ho hem filmat i ho he posat a la nevera i ara ho he tret fa 2 hores aquí. Ho hem deixat 24 hores. És la massa del babà que vam fer ahir, la vam fer mà, veieu? Veieu? Aquesta massa ha crescut una miqueta, però no gaire, només ha reposat, d'acord? Ha reposat. Perfecte. Perfecte. Ara aquí el que farem és, hem de fer petites boles, que farem petites boles d'entre 18, 20, 22 grams, depèn, i aquí tindrem el que són els petits babars que fem als restaurants i aquí en farem un de familiar per avui al migdia, d'acord? Això és important, una mica de farina, no gaire farina, també es pot fer servir oli o farina. Ara el que farem és donar-li una mica de força, donem una mica de força, però començarem a funyir-ho això, veus? Veus? Ara li hem de donar una mica de força, vigilant que no perdem massa pel camí. Una mica de farina, sense passar-nos de farina, veus? I l'anem entrant cap dins, veus? Veus? Ara anirem agafant força. Mireu. Veus? Que agafi nervi. Això es diu funyir.
d'acord? Punyirem. Veieu? Perfecte. Està bé, vale? I ara començarem a volejar. Vale? Per volejar, veus que ha agafat nervi ara? Veus, per volejar. Ara agafarem. Ara agafarem i farem. Això em sembla que, com que no vam fer amb la màquina, és una mica de llevat encara, imagina't. Vale? Mireu. Ara farem uns talls així, sense aixafar. Serem uns talls així, que després va més bé per poder pesar. Jo no sóc pastisser, ja us en doneu compte, que no sóc pastisser ni ho faig cada dia, això. Però és molt senzill, veus? I ara agafarem, veus? I ara agafarem, ja tenim això així, i ara el que farem és agafar una balança, fem una balança, i ara anirem fent, Matis, de quan fem? De 20 grams o de quan fem? 15 grams. 15 grams ho farem de 18 nosaltres, va, farem de 18. Boles de 18. Veus? Pum. 28, més petites. Farem de 20 grams, oi? 20 grams. Ui, estem fent molt gran, això. Més petites, de 20 grams. Veus? De 20 grams. 20 grams. Més menys, Més menys. Això en passem una mica, no ve d'una mica, veieu? Vaig fent així, que vagin 20 grams, vaig fent boles i quan les tinc bolejades, mira què faig. Quan les tinc tallades, ara les funyeixo, mireu. Això és com fer panets. Mira, això és com fer panets. Anirem fent boles, bolejant-te'l, i el posem aquí, mireu. Veus, amb el dit petit? Veus? Mira. Veus, i han d'agafar nervi. Mireu. Rellisqui bé. Mireu. Això m'havia fet molt quan feia pa a Can Jovany, però, mireu, veus, ha de funyir. Però ara feia molt temps que no ho feia. Es nota, que no ho feia. Mireu, veus? Mireu. És com funyir pa, com fer el pa, es diu funyir això. I això farem totes les boles d'aquesta mida, 20, 22 grams, d'aquesta mida anem fent, veieu? Fem com si féssim unes coquetes i tallem. Aquesta fa una mica menys, perfecte, més menys, més menys, i així seguiré, seguiré, totes igual. Amb mantega fosa, o pomada, però amb mantega fosa va bé perquè vull que sigui ben primeta. El que faig és pinto els mollos, veieu? Pinto els mollos ben pintats, no se m'enganxin. Mantega, veus, fosa. I ara hi posarem la farina. Veieu? Ara senzillament el que fem és tirar-hi farina aquí dins. Veus, igual que aquí, comencem aquí, veus? I ara què fem? Veus, ara fem així. Mireu. Veus? Ben expulsat. Mireu, ha de quedar així, veus? Ben expulsat, així, tots iguals.
Veus, i aquests iguals, veus? Mira. Aquests igual, Aquests grossos igual. Farem pastissos petits, farem pastissos grans. Perquè hem fet molta massa. Aquests grans també en podem fer com si fóssim unes torrijas, Després podem fer torrijas d'aquest brioix. Aquest brioix és tan bo que, veus? Cap aquí dins. El mateix els farem amb tots, ho veieu, Veieu? El que hem fet ara és que hem de reposar quasi bé 20 minuts. Les hem funyit, mentrestant hem muntat tots els motlles, veieu? I n'hem fet de 25 grams i n'hem fet de 35 grams, mireu? Comencem a fer aquestes grans seran, ara les tornem a funyir, les tornem a funyir i les anem posant aquí, mireu. Mireu. El mínim de farina possible. Veus? Això ho funyim. Això, si a algú no li surt bé el de funyir, que a vegades hi pot haver-hi que no... Oita, mireu, hi ha un altre truc que és fer així, veus? Que és fer així. Estem fent el mateix, estem funyint i és més senzill, mira. Pum, així és més lent, mireu. Veus? Això també ho podeu fer així, veus? Això és com si féssim un pa de quilo, veus? Es pot funyir així. Ho veieu? I també us n'hi ha bé igual. Jo, com que ho faig, com que ja havia fet panets a Can Jovany, més o menys ja me'n recordo, I això es fa agafant la forma així, veieu? Anem posant, anem funyint, anem posant, això ho deixarem una altra fermentació aquí dins. Mireu. N'hi ha que no vol creure, Mireu. Això és important, que no hi hagi gramuts, si això s'embruta, ben net. Ben net, És que senzill, ben funyidetes, sense apretar gaire, ben funyidetes, aquí em falta un de gruixut. Ara això important és que fermenti aquí a temperatura ambient, no hi ha problema. El important és tapar perquè no agafi pell, no pot empallar-se, no pot agafar pell. Si agafa pell no podrà créixer. I així en seguirem. Farem les grossetes més amb aquesta. Veus? Anirem fent així. Anirem posant aquí i faré el mateix. Mira, aquestes petites us ensenyo. I aquestes petites, agafarem les petites i en posarem 3 boletes a cada una. Aquests són els que fem a Can Jovany. Mireu, 3 boletes de 20 grams hem fet. Veus? Perquè això creixerà. Això creixerà, quasi bé el doble creixerà. Ho veieu? Això és el que faré, ho faré així. Veus? 1, 2, 3. Mira. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I així ens aniré fent. D'acord? Fins que acabem. Jo penso que aquestes les posarem aquí dins. Aquestes perquè aquí ens en sobraven i les posarem aquí dins, mira. Les posem aquí dins, veus? Això que feu que és funyir. Això és funyir, exactament igual que es fa amb el pa. El que si li fas donar aquest nervi a la massa perquè tingui força per poder tornar a pujar i per poder créixer. Si no funyeixes bé, els pans no creixen. Això és molt important. Els pans no creixen. Aquí n'hi ha de més petites i de més grosses, no passa res. No passa res. Ara, senzillament, el que farem és, ho deixarem aquí,
Veieu? Ho deixarem aquí tapat, vale? I ho posarem aquí darrere tapadet, vale? Perquè esperarem uns... Quan hem d'esperar, Matías? 3 quarts d'hora, una horeta... Ara veurem, depèn de la temperatura que tinguem aquí quan creixi. Això ha de créixer un 30% més, 30%. Després anirem per enfornar. Mireu, mira, això ha pujat quasi el doble, ho veieu? Però sense pell, sense fer la pell. Mira, i aquestes són les individuals. Ha posat quasi el doble. Ara hauríem de fer amb un forn de vapor, però com que no tenim forn de vapor, ara mirarem com ens quedarà, vale? Ho farem un invent. Farem un invent, vale? Mireu. Posarem aquests a sobre. Aquests a sobre. Aquí tenim un problema ara, Tenim un problema, Matías. Aquests a sobre. Aquests a sobre. Hem pres escalfat al forn. Hem pres escalfat al forn. A 200. Preescalfat al forn a 200, vale? I ara hi posem aquests aquí, mira. Aquests aquí. I ara farem un invent. Com que ho hem de fer al vapor, mira què fem. Mira què fem. Això són invents del TVO, vale? Hem posat aquesta safata al forn, posem aigua, no massa perquè interessarà, si n'hi posem molt, no ens farà vapor. Vale? N'hem de posar molt poqueta, ho veieu? Molt poqueta. I ara ho posarem, mireu? Ara ho posarem a 160. 160 quants minuts, Matías? 15 minuts. 15 minuts, a veure què passa. Vale? No en tenim ni idea què passarà, però bueno. Esperem que vagi bé, perquè això a casa ho fem al vapor. Però aquí ens haurem d'adaptar al moment. 15 minuts, a veure què passa. Mireu, ja ho tenim a punt. Mireu, l'invent ha quedat bé, veus? En Deja ha fet la seva feina, que ha fet aquest vapor. Com que no teníem vapor, mireu. Mireu que bé que ha quedat. Mireu. Uau, semblen fets a Can Jovany, Mireu. Aviam si no ens baixa. Són pilotes de gol, mira. Aquests dos pastissos seran increïbles, valen? Ara això ho tindrem fet. Ara preparem un almíbar. Farem amb mantega i vainilla, ja ho veureu, un almíbar guai. I ho podrem acabar com vulguem. S'ha de pintar, tornar a enfornejar i després acabar amb el ron. Ho farem ara o podem guardar-ho per fer-ho després, no hi ha cap problema. Som-hi. Ja ho tenim, ho vam fer ahir i ens ho menjarem avui. Aquest el deixarem per fer unes torrijas demà, que és un brioix d'eraços. Ara l'acabarem de fer, però no l'acabarem al ron, el farem per fer torrijas. Ens menjarem aquest i en farem 2 pels pares del Matías. I aquests els podríem enviar als veïns, que són... En farem uns quants. Va, anem a fer l'almíbar. L'almíbar són 4 vaines de vainilla, que les obrirem pel mig de les més bones que hi ha. Aquestes són bourbon. Les que vulguem, és igual, no hi ha problema. Les obrim pel mig, perquè el que ens interessa és que ens deixi anar tota la carn de dins de la vainilla. Ens interessa molt, el que farem és, mireu. Això traieu una mica la carn, ja la posem aquí dins. Una miqueta, veieu? Això sí ens deixarà anar, perquè no estan gens seques, no caldrà que ho fem així. Posem les 4 vaines de vainilla a dins de l'aigua, si volem. Mira, quants són d'aigua, Eudal? 260. 260 d'aigua, 4 vaines de vainilla. 200 de sucre. Quant de sucre? 200. 200 de sucre. I 130 de mantega. I 130 de mantega, mireu. 130 de mantega bona, vale? I ara què fem? I ara ho fem bullir, ho farem bullir, mireu, remenant-ho. Es fondrà la mantega, es fondrà tot, només s'ha de fondre, però ho remenarem una mica perquè la vainilla ens deixi anar tots els punts de la vainilla, i només ens quedem amb la carn. Deixem bullir i després banyem. Mireu, ja podrem apagar el foc, arrencat a bullir, l'hem remenat bullint un segon, mireu,
Veus, amb el batidor ja tenim totes les vainilles, tots els punts de la vainilla els tenim aquí. Ara què haurem de fer? Ara haurem de banyar, ben banyat, mireu, sense estalviar, amb aquesta mantega, infusió d'aigua, mantega, sucre, hem de banyar molt banyat el que és el babà abans d'anar al forn. Això és molt important. Veus? Que n'hi hagi, que estigui bé. El banyarem ara i el banyarem just quan sortirà del forn. Veus? Tant els grans com els petits. Veus? Els petits igual, veus? Mira, més el petit. Ara els banyem, ben banyadets. Ho veieu? I així ho farem amb tots. Que ja en vetirem, escolta'm, avui ara ja hem trucat a l'Anna i a l'Àlex, hem trucat amb els veïns, hem trucat amb els pares del Matías, hem trucat amb uns veïns que no coneixem de res, els donarem babà a tothom, perquè no podem menjar tants dies que ens estem engreixant, això no pot ser. Va, ho preparo i ho posem al forn. Tot ben banyat, i ara ens anem al forn. Va, ui, deixeu passar, home, deixeu passar. Ara posarem aquestes dues aquí a sobre i aquesta a sota. I quan surti del forn el posarem ara a 180 graus amb aire. Ara sí amb aire, 180 amb aire. Uns 10 minuts. Mireu, acabo de treure això del forn. Mireu, el tenim cuit. Què et sembla, Morena, l'olor que fa això? Una olor que... Veus, ja sortint ho tornarem a pintar. Ha d'estar ben calent, sortint del forn. Mireu, ho tornarem a pintar. Aquest ho tindrem ben pintadet. Només ens menjarem aquest. Aquí ja n'hi haurà prou, si ens mengem aquest. Llavors aquest el deixarem a punt per demà fer unes torrijas. Us faré unes torrijas amb aquest. I després també flombejarem aquests. Ja veureu. També flombejarem aquests. Veus? Has de pintar-los a sobre perquè quedin ben melosets d'aquesta vainilla amb la mantega. Això no engreixa gaire, Això ja ho veureu, Light. És light. Mireu. Ara aquí posem sucre moreno, sucre moreno. Ja el tinc calent, això. Farem aquests dos, uns 10 terrossos. Important, ron. Un ron añejo bo, en aquest cas, Puerto Rico. Mira. Flombejarem. Això si ets molt torrat, doncs més torrat, és a dir, veus? Mira, ja el tenim encès, És important, parem la llum d'aquí, que vegin que es crema, És important a l'hora de torrar-ho, és important, mireu, és important a l'hora de torrar-ho o d'evaporar-ho que l'alcohol evapori, saps? Perquè és important, perquè si tu l'alcohol no evapora, hi ha alcohol i no en poden menjar els nens, no en disfrutes, És a dir, l'alcohol ha d'evaporar quasi tot, deixar-lo una mica per poder cremar aquí amb el sucre i la vainilla, això almenys ho hem de tenir, al foc mínim, ho hem de tenir uns 5 minutets, que vagi cremant, 5 minutets, fins que quasi bé s'apagui. Mireu, portem, ha reduït bastant, veieu? Està a punt d'apagar-se ja està bastant cremat, és important. I ara serà l'hora de tirar per sobre el ron. Mira. Veus? Per sobre el ron. També podem fer una cosa, veus? També podem fer tirar-hi una mica, quan ja s'ha evaporat del tot, i tires una miqueta, que tingui una mica d'alcohol, per poder l'encendre ben calent.
ben banyadet. Ben banyadet. Mireu que s'encén ara, veus? És ben banyadet, ja està. I ara banyarem els petitons, vale? Mireu. Si ets molt torrat, una mica més, És a dir, cadascú que s'hi posi el torrat que sigui necessari, Mireu. Més... Ara ja podem gastar tot, Ara ja no em ve d'una mica. Ben torrat, que després tot ho veiem més bé. Ulala! Ara hi posarem aquí una boleta de... Em dones el gelat de dins la nevera, Eudald, sisplau? I ara hi posarem una boleta de gelat. Mireu. Això ho posarem aquí. I ara això ho podem posar directament al plat o podem posar directament aquí, mireu. Unes boles de gelat, de nata, a sobre. Mireu. Ulala! Vaya tela! Me caixin, nena, quin règim que farem. Mireu. Va, a menjar, nois, que la nata se'ns desfà. Aquest gelat no està a la temperatura perfecta, però mira. I ara això tot per mi!